marxat tothom. Pots sortir. Sembla que en Plaine ha trobat alguna cosa. Ui? Què vol dir, ui? Ui, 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 quin misteri. Oh, mira, no diu ui, és una M. Aquest cartell està estripat i sembla que el tros hi encaixa. Qui deu ser aquest avi? Enric Prat de la Riba, president de la Mancomunitat de Catalunya, 1914. És clar, la lletra M és la inicial de Mancomunitat. Renoi, quina parauleta! Hola, Valentina. Investiguem sobre la Mancomunitat de Catalunya. El mapa de Catalunya amb les quatre províncies. Aquests senyors són en Prat de la Riba, president de la Diputació de Barcelona, amb els presidents de la de Lleida, Girona i Tarragona. Volien fer una mena de govern català format per les quatre diputacions. No sempre hi ha hagut Generalitat. El 1914 van demanar permís al rei per instaurar la Mancomunitat de Catalunya. I va dir que sí. Escolteu, d'això fa 100 anys? Segur que a la xarxa en parlen. No, mam, no, amb vena. Van fundar l'Escola d'Infermeres. Crearen la xarxa de telèfon. A molts pobles no n'hi havia. Una altra escola, la d'agricultura. I la gramàtica d'en Pompeu. També la xarxa de ferrocarrils. Van dibuixar els mapes del territori. Van dissenyar ponts, carreteres... Oh, mireu! També van crear la xarxa de biblioteques populars. Això és casa vostra! L'escola del treball per aprendre oficis. La maternitat. El museu d'art. I el d'arqueologia. Ja està. Van fer totes aquestes coses en només 11 anys. Perquè el 1925, en plena dictadura, el general Primo de Rivera va dissoldre definitivament la Mancomunitat. De pressa, amagueu-vos! Uf, quin ensurt!